Hola, soc Antonio García Blanch i soc panader. La panaderia Blanch data de 1913. Jo actualment soc la quarta generació del negoci i la passió per esta faena me la van transmetre el meu avi Manolo i la meva queridíssima àvia Tona. Actualment regentem entre la meva dona i jo, la meva dona Bienve, però sense els companys que tenim no podríem aplegar a tot el que apleguem. Tenim companys que porten amb nosaltres ja 35 anys i sempre hem fet una gran família. El que més m'agrada d'aquest negoci és el crear cada dia coses diferents. Soc un gran enamorat del tema de la bolleria i la creativitat que me pot donar aquesta faena, en altres faenes no les tindria. Jo me considero el cocinero del pan, perquè tenim pans que ja no són una recepta, sinó busquem una història i darrere de cada pan hi ha un estudi previ. Tenim una varietat d'alrededor uns 30 pans diferents i el més significatiu i és el que més ens coneix a nosaltres és el pa de Tona. I vam dedicar aquest pa a la meva àvia, que fa 3 mesos que havia faltat. Gràcies a aquest pa, la meva àvia tots els dies està present ací. Per a mi l'establiment de barri és fundamental i és el que crea cultura d'un poble. Moltes coses estan perdent per anar sempre allà a comprar tant en internet com a grans superfícies. Tu així coneixes a tota la gent del barri i l'ajudem uns als altres. Si ens oblidem del comerç de barri, tot això se perdrà i al final se perdrà l'humanisme que n'hi ha entre el veïnat. Nosaltres pertanyem a l'Associació Provincial de Panaders, que a la seva vegada l'associació està englobada en Confecomerç i la importància de tots els xicotets empresaris d'estar units perquè les grans multinacionals cada vegada tenen més poder. Entonces, l'anar tots a una pel benefici de tots nosaltres. Al final, el comprar en un xicotet comerç se resumeix en una frase, que tu m'importes. M'importa el meu treballador, m'importa el meu company, m'importa l'opinió del client. La meva creativitat és en funció del que la gent me demana. Això en una gran superfície no existeix. Allí el que ens fan és tots homogènios i així el que intentem fer és pràcticament el pa per a cada client diferent. Perquè m'importes, compra al comerç local.